Doncs aquest any hem decidit col·laborar amb Rubí d'Arrel per recuperar la font, primer de tot perquè vam decidir que com a agrupament havíem de fer una incidència al nostre entorn natural, ja que els nostres valors de cuidar l'entorn natural des de l'escoltisme, i Rubí d'Arrel és una entitat perfecta perquè s'encarrega justament de cuidar els entorns naturals, que l'Ajuntament no s'encarrega, i arran de que la van recuperar aquesta font, que van fer molta feina i que va quedar destruïda per les pluges que va haver-hi al novembre, doncs hem vingut tots aquí per fer conscienciació de l'entorn, de cuidar de les brosses i de recuperar un espai natural que podem fer servir tots. És una activitat supertransversal que hi ha feina des dels més grans, que són els nostres guspirons, que són les famílies dels nostres infants i joves, i els més petits que fan tasques més de recollir brossa del terra, però la gràcia és que tothom té una tasca i estem fent una feina totalment transversal a totes les edats del nostre agrupament. Llavors per això també vam optar per venir aquí a restaurar tant la font com l'entorn. Avui el que estem fent és bàsicament coses que també ja teníem pendents abans de que hi haguessin aquestes pluges, que era substituir espècies d'arbres invasores per arbres autòctons, fer una bona batuda de trastets, que ara estan de moda pel Javi, però treure molta brutícia, ampolles, envasos, netejar un perímetre més gran, per això necessitàvem molta gent, adequar la font, tot i que la font en si no ha quedat molt malmesa, Déu-n'hi-do, i sobretot a l'entorn, la bassa, l'accés a la font va quedar molt malmès. Avui és una jornada de les més grans, segurament comparable a la primera que vam fer fa 6 anys, aproximadament 7. L'objectiu sempre ha sigut el mateix que vam dir al principi, és recuperar un espai que nosaltres creiem que és un espai clau de patrimoni rural, a Rubí, que a més es composa de font, d'ermita, de masoveria, però que creiem que és un espai únic, a Rubí no tenim un altre com aquest, recuperar-lo per posar al servei de la gent. O sigui, l'objectiu és que la gent vingui, que l'utilitzi com vulgui, que vingui a berenar, caminar, esmorzar, el que vulgui. És un espai que s'ha de recuperar per Rubí, és igual que sigui privat o públic, és un espai de la ciutat. Per tant, les entitats ens ho hem fet una mica nostra i la gent s'ho ha de fer seu.